Les persones són vulnerables a les emocions. Això no té una connotació negativa, tot al contrari, les predisposa a actuar davant els canvis de l'entorn. L'adolescència és l'edat on es forma la personalitat, però també on debuten la majoria de trastorns mentals, algunes addiccions i fins i tot el risc de suïcidi és més elevat. Per això, aprendre a gestionar les emocions en aquesta edat és tan important, perquè pot prevenir problemes de salut mental a llarg termini. Això és el que fa el programa emocional.rec, que imparteix la Fundació Trastorn Límit. Dota els joves d'habilitats per gestionar bé aquests sentiments. La teràpia s'anomena dialèctica conductual, ve dels Estats Units i és pionera a l'estat espanyol. 765 estudiants de 7 instituts de Terrassa i Matadepera ho practiquen. Aquests alumnes de segon d'ESO de l'Institut Santa Eulàlia participen en una de les 30 sessions del programa. Treballen aspectes com la tolerància al malestar i la frustració i la relacions interpersonals. En alguns problemes que he pogut tindre, m'han arribat a ajudar i segurament m'ajuden més. Con las técnicas que nos enseñan para controlar el malestar y todo eso. Actualment dues aules del centre hi participen. L'any que ve els professors ja formats faran les classes i la Fundació els assessorarà. Perquè estem veient que funciona. Els nanos reaccionen millor, raonen millor, estan més calmats i, per tant, i també no solament que estan més calmats, sinó que saben respondre d'una manera molt més equilibrada. El programa és un dels quatre que formen el projecte d'especialització competitiva territorial, focalitzat en l'àmbit de la salut, liderat per l'Ajuntament i finançat al 50% per Europa. A aquesta sessió pràctica hi ha assistit, entre altres, el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Projecció de la Ciutat, Isaac Albert.